Des del cim del Canigó, al Pirineu català, baixa la flama que encén moltes de les fogueres de Sant Joan d'arreu dels països catalans. També a l'Ampolla, on des de fa 6 anys s'ha recuperat la tradició. Des de fa 3 anys, els voluntaris pugen fins a la muntanya per recollir un foc, però que arriba per mar. Ens vam donar que l'Ampolla s'havia perdut el tema de les fogueres, no se'n feia cap, i vam decidir doncs, recuperar aquesta tradició, conèixer tots els països catalans, i vam començar a portar la flama del Canigó, que l'anàvem a recollir aquí a Terres de l'Ebre, i ara ja fa 3 anys que pugem directament a dalt al Canigó a buscar-la. Festa ancestral, la Revetlla de Sant Joan està vinculada al solstici d'estiu, però també a la màgia i als rituals. Per treure els mals auguris i portar bons desitjos per l'Ampolla també van passar les remeieres i Josepet de les Hermes, uns mals records que van acabar cremats a la foguera enguany a la platja de les Avellanes. Passa uns anys que no es feien i ara ja fa uns 4 anys que se fa una foguera amb motiu de la Revetlla, i el que fem que aquest any ho hem traslladat des d'un solar que tenia l'Ajuntament fins aquí a la platja de l'Avellanes per donar una mica més de vistositat i donar més espectacle a la pròpia foguera. El municipi del Baix Ebre només és un dels molts que cada 23 de juny recuperen les tradicions i els símbols de germanor entre els territoris de parla catalana.